Per què no venien aquest perfum per 300 denaris i donaven els diners als pobres? Deixeu-la, per què la molesteu? Ha fet amb mi una bona acció. De pobres en teniu sempre amb vosaltres. I els podreu fer el bé sempre que voldreu. En canvi, a mi no sempre em tindreu. Aquesta dona ha fet el que podia fer. S'ha anticipat a ungir el meu cos, preparant-lo per la sepultura. Quan es van acostar a Jerusalem i arribaren a la muntanya de les Oliveres, Jesús va enviar dos deixebles amb aquest encàrrec. Aneu al poble que teniu al davant. Així que hi entrareu, trobareu un pollí fermat, que ningú no ha muntat mai encara. Deslligueu-lo i porteu-lo. Si algú us preguntava per què ho feu, responeu-li: el Senyor l'ha de menester, però de seguida us el tornarà. Què feu? Que deslligueu el pollí? El Senyor l'ha de menester, però de seguida us el tornarà. Escriptura: el meu temple serà anomenat casa d'oració, però vosaltres en feu una cova de lladres. Us asseguro que aquesta viuda pobra ha tirat més que tots els altres. Tots han donat el que els sobrava. Ella, en canvi, ha donat el que necessitava, tot el que posseïa, tot el que tenia per viure. Mestre, sabem que dius la veritat i que ensenyes de debò el camí de Déu sense deixar-te influir per ningú, ja que no fas distinció de persones. Digues-nos què et sembla. És permès o no de pagar el tribut al César? Per què em poseu a prova, hipòcrites? Ensenyeu-me la moneda del tribut. De qui són aquesta cara i aquesta inscripció? Del César. Doncs doneu al César el que és del César i a Déu el que és de Déu.